El pròxim 16 i 17 de novembre tindrà lloc la tradicional Fira de Salàs, a Salàs de Pallars. Enguany, la 19a edició, que serà complementada per la 4a trobada ibèrica de tracció animal moderna. Aquestes jornades s'iniciaran el divendres 15 de novembre amb un enfocament més professional pel sector del camp, com l'aplec dels llauradors. Tampoc faltaran els sopars i concerts tant divendres com dissabte. El plat fort es guarda pel diumenge 17 de novembre al matí, rememorant l'antiga fira que se celebrava a Salàs, on es comprava i venia bestiar de peu rodó, essent una de les més importants de la península ibèrica just abans de l'arribada dels primers tractors. Durant tot el matí, a part de les parades amb productes gastronòmics quilòmetre zero, es podrà gaudir del cabaret i les animacions de carrer per part del grup de teatre A Galet de Tremp, Cercavila amb el bestiari i la representació del famós tracte versionat pel Pep Coll titulat Les morralles del Sobrany. A la tarda, i ja per acabar, la presentació del llibre El Pallars Jussà de Jordi Peró.